Avui ens trobem amb el Quimet Carreras, un home amb molt de riure, amb idees originals i tota una eminència garenca. En Quimet Carreras, l'any 72, a Terrassa, va formar part del grup Els Grapa, un grup amb influències del rock sinfònic, com Pink Floyd i Yes. Amb ells van actuar a la mítica Celeste, que es va tancar l'any 2000. Anys més tard van formar part del grup de l'orquestra mítica Huapacha Combo. M'agradaria saber com definiries tu els Huapacha. Actualment serien terroristes que haurien d'estar exilats o suposant que no els hagin enganxat per mastegar xivet o alguna cosa i estiguéssim a lledoners o una cosa. Creus que falten més orquestres tipus Huapacha actualment? Home, fan falta d'aquest tipus que transmetin el que transmetia el Huapacha, aquesta, diguem-ne, aquest bon rotllo, en fan falta sempre. Això que el Huapacha és únic i irrepetible. I no ho dic jo, això ho diu la premsa, que la premsa sempre, ja sabeu que parla en sèrio, jo no. Ens agradaria una mica que comentessis com va començar l'orquestra, els seus inicis, com van ser, qui ho va formar i una mica tot. Això va començar que era un trio. O sigui, va començar amb una castanyada, estàvem tota una colla que sempre estàvem junts, hi havia el Miquel, que era actor de teatre, hi havia el Paco Tudó, que era pallasso professional, desgraciadament ens va morir ara fa uns anys, i era jo. I estàvem en una festa de tots els amics a Copons, a l'hora d'Igualada, i amb les castanyes i el xoricet a la brasa i el vinet i tot allò, vam començar una festorra molt desmadrada i la colla que estaven allà ens van dir això no teniu collons de fer-ho amb un escenari. I només va ser que ens diguessin això com per buscar aquí a Terrassa un pub que coneixíem, em dir, escolta, tenim una aposta molt bèstia que hi ha uns amics que diuen que no ens atrevirem a fer un públic i nosaltres que sí. Vam anar a provar un dia, ens van agafar tarda i nit, vam estar un quant temps, però com que també treballàvem amb altres coses sèries, doncs ho vam deixar així. Però va continuar com a trio. I vam debutar a Sabadell com a combo, ampliant el grup, a les primeres eleccions municipals amb la campanya del Ferrés, que va guanyar naturalment. Estava rodejat d'un equip fantàstic i jo no podia fracassar de cap manera. Home, i amb una orquestra molt de ritme. Amb el tema de Huapacha vau sortir també a la tele, això us va ajudar a tirar endavant l'orquestra? Clar, perquè és que amb el primer disc vam fer un boom enorme, de vendre 100.000 discos en 3 mesos i números a tot Espanya i tot això. Llavors clar, la tele era a Madrid i agafàvem l'avió al matí, anàvem a Madrid, tornàvem i tal, a gravar programes a l'Inigo, a les 11 de la nit, a les 10, i això et catapulta a tot Espanya. Llavors a partir d'aquí anàvem a totes les festes importants de tot Espanya. Vam ser 3 anys seguits el show més contractat d'Espanya i ens ho vam recórrer tot. Les pallisses enormes, ens vam comprar un microbús que el vam trinxar en 4 dies. El microbús? Clar. Sí, perquè avui estàvem aquí, demà a Salamanca, l'altre dia al Bau, l'altre a Madrid i això, no? Jo he parlat abans una miqueta els discos, quins eren, quants discos hi havia, però en total quants discos vau arribar a fer? N'han sortit 14, entre recopilacions, col·laboracions amb coses i discos només nostres. No? Hi ha molt jovent, no?, que actualment no va a les orquestres. Creus que faria falta alguna orquestra com vosaltres? Si fos com nosaltres hi aniríem. Nosaltres ja vam néixer per rebentar les orquestres avorrides, aquelles que actuen i tenen 200 temes, i hi ha el pianista, que és el director, que marca el 32 i fan com el que m'escolti una cosa, bum, i passen el 32 i tal. O sigui, si no hi ha creativitat, si no hi ha il·lusió, que és el que no hi ha en les orquestres clàssiques, doncs no val. S'ha de comunicar aquesta energia que comuniquen ara els grups aquests que foten aquestes fusions de músiques llatines amb coses pop. Ara sí que hi ha grups. El que volíem és que el ball popular de Festa Major fos el que és ara, i fora orquestra. Quan hi ha un vals, un pas doble, mira, home, tio, hem passat la generació del rock. Als 60 es va morir tot això. Home, això seguríssim. De què parlaven les vostres cançons? Era bastant surrealista, no? De qualsevol cosa.
del cambrer que diu Hola Guapa, per exemple, podíem fotre una cançó. I una és de Guapatxar. Una mica parodiant l'ambient aquest que hi ha per aquí al voltant, no? Qualsevol cosa era bona. O sigui, no era necessàriament parlar de política o d'actualitat, no. Si era abstracte, millor. A través del vol d'una mosca, començar a fotre conyes, no? Que tinguin gràcia, és això. Abans, fora d'antena, m'ha comentat que van sortir amb un camp de futbol. Com va anar això? No, va ser una època, això. Una època que ens va donar per sortir de futbolistes. Cada gira fèieu un espectacle? Sí, l'actuació, com que normalment actuàvem en camps de futbol o pistes poliesportives i tal, doncs llavors portàvem un playback que era un moment en què sortia molt per la tele i hi havia molta popularitat, portàvem un playback que cridava la gent s'agrupaven davant de l'escenari i nosaltres sortíem pel darrere jugant a futbol i fotent pilotades a la gent. Fins que se'n donaven compte que els que havien de tocar jugaven a futbol. A més, tocàvem un poliesportiu, un camp de futbol, com collons hem de fer música? Això és per jugar a futbol. I llavors pujàvem a l'escenari, ens fèiem la foto i començàvem el concert. Bueno, i per acabar, perquè això és superràpid, què recomanaries a les orquestres que estan començant o que voldrien ser una mica com altres? Home, no, jo crec que cada orquestra, és que no era, allò era l'antiorquestra, com saps. La gent que fan ball popular, diguem-ne, no sé, la pegatina i tota aquesta gent, no, xarango, tot això, han de fer el que han de fer, el que ells els agrada fer i ho fan molt bé, perquè tenen un esperit festiu. Quina és una cançó significativa de l'orquestra, dels Guapatxar? Ostres, Guapatxar ha tingut molts números 1, diguem-ne. Però bueno. Hi havia el merengue? Sí, la Guapatxar la vaig fer. Un altre, sí, bueno, ja que estem aquí, doncs em dic una de meva. Sí, tant. El twist de la pizza ecumènica va ser un número 1, que va ser la primera animalada que vam fer amb italià, català, no sé què, no? Després va venir Xocolata per Tutti, que va donar disc, també va ser un número 1. Hi ha moltes i molt bones. Hi ha Uns Naix do Samba, és una bossa nova fantàstica. I hi ha un disc que per mi és el millor, que es diu Golfos de Broma, que hi ha un tema sobre la història del descobriment d'Amèrica, venia als 500 anys i tal, una desmitificació de la història i del personatge de Colón, que està fantàstica, el Manuel del Buen Suïcida. Hi ha molts temes, està molt bé, tenen molta conya. I una pregunta, us han demanat mai que torneu? Sí, la Trinca va dir que si tornàvem ens fotia un cable fa 5 anys. Déu-n'hi-do. Em deia, va, nosaltres no som els círics, que quan tenien 16 anys fotien el mateix que fan ara. Nosaltres en teníem 30 i pico i ara en tenim 60 i pico i jo 70 i nosaltres hem crescut. I el Guapatxar és transgressor, el que dius tu, és creatiu, per tant, una persona creativa no pot fer el mateix als 30 anys que als 60. I hem dit que no, perquè o sigui, faríem alguna cosa però en teatre, tipus l'Elotier, llavors es va mirar i era un pressupost molt important. La BMB va estar a punt d'esponsoritzar, però al final ho vam deixar córrer perquè ens semblava si triomfés era una passada, que no ho aguantaríem. Ostres, doncs molt bé. Avui, fins aquí, el nostre reportatge del Semifusa. Moltes gràcies.